pot fer això. El que són branques podem fer una acumulació aquí expulsat. Aquí dalt, vale. Una altra acumulació a l'altra costat. Doncs vinga. Què s'està fent avui aquí? Avui estem fent un arbre en honor als no sé quants milions d'arbres que hi ha aquí al parc que estem avui aquí treballant, a Collserola. I estem fent un arbre estirat a terra amb totes les branques de les alzines i dels pins que hi ha per aquí a la rodalia. I amb totes les persones, amb tots amb el grup dels amics del parc, són els que ens estan ajudant i col·laboren amb tota aquesta acció. L'acció Land d'Art de Catalunya, en què consisteix, què feu? Bé, ens dediquem a fer el que s'anomena Art de la Natura o Land d'Art. Tractem amb materials sempre del lloc, els naturals, els que trobem a cada lloc que fem una acció. I en fem de diferents tipus. El que tenim, la de l'arquitectura, paisatge, art, que és tot un programa d'actuació que té a veure amb la pedra seca i amb les accions de Land d'Art que fem sempre tributàries a les estructures. Una altra banda de la memòria històrica, també tenim les accions col·lectives que fem amb happenings, on incloem diferents tipus de performance, ja sigui doncs, nosaltres fent les accions aquestes com la que estem fent avui aquí. Què imagines veient això, tu? Què et diu la imaginació? Què et diu? Un arbre, potser. No? Un arbre que ha caigut, fa uns 150 anys, 100 anys, s'ha podrit, s'ha desfet. És la sensació que tens, és la impressió que volem donar-te. Tenies el tronc, tenies les arrels, tenies les branques. Bueno, és un Land d'Art conceptual. Ens agrada utilitzar tot el que trobem al voltant, siguin pinyes, troncs, pedres, plantes, carceres, tot el que tenim allà al Garraf, que bàsicament és on actuem, i bueno, perquè ens sentim bé treballant a la natura, tocant les pedres, tot notant les vibracions del bosc, el silenci, ens agrada treballar en silenci. I és l'art. És l'art de la terra, Land d'Art, l'art de la terra. Treballem amb la natura, amb els elements de la natura. Hi ha com algun punt de reivindicatiu en les seccions que feu? Voleu transmetre alguna... Sí, sí, sí. Transmetem d'alguna manera la negació del món que estem destruint, del medi ambient que estem destruint, el fet que no hi ha ocells, els insectívors, que n'hi ha molts, no hi ha ocells, els nivells de contaminació fan que hi ha moltes plantes que tampoc no sobrevisquin, en fi. Tot això intentem, d'alguna manera, lluitar contra tot això amb aquestes accions.